una demanda de la Diputació de Saragossa de que... Continuen les jornades sobre la memòria històrica en commemoració del 75è aniversari dels bombardejos de la Guerra Civil al municipi que organitza l'Antena del Coneixement de la Universitat Rovira i Virgili. Així, aquest dilluns 22 d'abril ha tingut lloc una xerrada a càrrec del professor d'Història Contemporània de la Universitat Tarragonina, Joan Maria Tomàs. Ell va parlar de la darrera fase de la Guerra Civil i l'ocupació de Catalunya per part de les tropes franquistes. Intentaré fer un plantejament una mica original perquè jo he estudiat una cosa bastant estranya, que són els catalans que es refugiaren a la zona nacional durant la Guerra Civil. Per tant, també parlaré dels plans que ells ordinen de manera que la conquesta de Catalunya no fos una conquesta massa agressiva en contra del que significava Catalunya, la seva llengua, les seves costums, etc., i de com vam fracassar. Junt amb això parlarem dels avanços militars, de la repressió i del primer estem de l'ocupació. El doctor en Història Contemporània Ramon Arnabat és el coordinador de les jornades que duren tot el mes d'abril. Així, els veïns del municipi estan convidats tots els dilluns d'aquest mes a participar en les jornades sobre els bombardejos al nostre municipi i Catalunya. L'Antena del Coneixement de la URB compta amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura i Patrimoni, la Diputació de Tarragona i els mitjans locals. A la frontera i també desenes de milers de civils perquè la Generalitat va donar l'ordre.